Allá va, la carcasa dispara y elabora. Ahí están, ya se nota. Veu seus cavallistes de seguida, els mateixos cavalls, com ja estan posant-se en acció, nerviosets una miqueta. Ai, l'hemos visto. I veurem que seguideta, com s'obrin els corrals, i són els bous, i ja estan situats els cavallistes. Miren, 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 miren. Molt bonica aquesta imatge. Ernesto, nostre realitzador, tots els companys de realització i producció que estan treballant per a fer possible esta entrada de bous i cavalls, ja arriben, ja eixen del seu corro, estan en la plaça. I ahí els cavallistes ja tenen que plegar-los i a replegar-los perfectament bé, que és el que estan fent fins ara. A veure si el primer bou. Bé, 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 estan baixant ja per la plaça de la Cova Santa, per la carrer de Colón. Callem una miqueta i a veure les imatges. Pues el que hem pogut veure per la tribuna, Ramon, el pas és perfecte. Espectacular, perfecte, Paco, espectacular de veres. És la primera, Sí, senyor. Sí, senyor. Ahí es porten molt bé, com el frenen una miqueta per a que el bonus adelante. Ahí estan ja arribant a la plaça, ja la gent. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ramon, Paco, primera perfecta, eh?